gestioemocional.cat és una aplicació que permet a la ciutadania fer una avaluació, un seguiment i una millora del seu estat emocional. Trobarem dintre de l'aplicació tres apartats. Un primer apartat, que és un test que permetrà l'avaluació de l'estat emocional de cada persona. En funció dels resultats d'aquest test, se'ls recomanarà o bé que faci una autogestió de les seves emocions a través d'unes eines que trobaran en aquesta mateixa aplicació, o bé que contacti amb un professional de la salut emocional que li donarà el suport que necessiti. En aquest últim cas, el ciutadà haurà d'omplir un qüestionari que trobarà en la mateixa aplicació i els serveis d'emergències mèdiques, a través d'un equip de psicòlegs preparats per donar-li suport, es posaran en contacte amb ell. Dintre de l'aplicació també trobarem aquestes eines d'autogestió de les emocions. Si el ciutadà té tristor o una preocupació, entre altres, trobarà dintre de l'aplicació una sèrie d'eines que li permetran la millora d'aquesta sintomatologia. I per últim, dintre de l'aplicació hi haurà un llistat de recursos professionals on els ciutadans podran acudir en el cas que ho puguin necessitar.